Castellers de Vilafranca, 3 de 9 en folre, el mateix castell de sortida de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Una altra estructura que tenen també més que pamada, més que controlada, més que dominada. De fet, ells fins i tot ja van carregar el 3 de 10 en folre i manilles per la Diada de Sant Fèlix i apunta que sigui un dels castells pel concurs d'aquí 15 dies, el 3 de 10 en folre i manilles. Castellers de Vilafranca que acaben de situar ja els quins d'aquesta estructura entre el pis de sisenes amb la veu del Cisco Benet al cap de colla de fons. L'escolteu com està intentant animar l'estructura la gent que conforma aquest tronc central del 3 de 9 en folre que ja el tenen damunt del folre i damunt de la pinya. I sentim perfectament com diuen, està perfecte. Entrada ara mateix del pis de dosos. Aquesta és la imatge de la plaça de la Font i aquest és el pis de dosos del 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca i la canalleta més petita que arriba ja al pis de 600. La cassoleta i l'enxaneta preparades per remuntar els últims pisos i per coronar també el 3 de 9 en folre de sortida a la diada d'avui. Després segurament vindrà la gama extra. Entrada de la cassoleta, llença un peu, situa la cassoleta a l'altre peu, ja només queda l'enxaneta a punt de coronar-lo. Ja el tenen els castellers de Vilafranca. S'encavalca, sí! 3 de 9 en folre, castellers de Vilafranca de postal. Fantàstic, està perfecte, és gairebé immillorable. Quin domini d'aquest 3 de 9 en folre amb la sortida de la canalleta, també molt fineta, molt suau, perquè ningú pateixi, és impossible. Ho estan fent gairebé a la perfecció, si és que existeix la perfecció en el món dels castells. Sortida també ara del pis de dosos, ja gairebé el podem donar per descarregat amb sortida de 600, perquè, insistim, tenim la sensació que ni el folre, ni els quarts, ni els terços, ni els quins han patit en aquest castell. Fixeu-vos, molt bé, se li ha interpretat perfectament aquesta component del pis de quins, molt bé el castell. 3 de 9 en folre de sortida dels castellers de Vilafranca. Manual de com fer un 3 de 9 en folre. La sensació és que aquest castell està dominat i ells segur que ja pensen en un pis més. Control, ritme, execució, un 3 de 9 de postal.